Com esteu? Hem de donar la benvinguda als nens de P5. Què tal, com esteu? Bé. Que sabeu què heu vingut a fer avui al col·le gran? Sí. Què heu vingut a fer? Qui m'ho sap dir? Heu vingut a visitar-lo? Sí. Oh, sí. I heu vist aquests nens que ara estan a primer? L'any passat estaven a P5 amb la Noelia i amb la Margarita, oi? Estaven? Jugar a futbol també. Vale, coses diferents a futbol, no? Jugar a bàsquet. Jugar a bombo. Molt bé. Què més? Saltar. Bàsquet. I a la classe també juguem a jocs. A quin joc? I tu, Aleix? Has sigut feliç aquí al col·le primer? Sí? Molt bé. La Griselda? Moltíssim. Per què? Perquè... he tingut molt bona professora. Ostres, moltes gràcies, Griselda. Vinga, va, perquè si...